La crida del confinament total ha tingut l'efecte esperat a la capital de comarca. La policia local de Ripoll ha establert punts de control i vigilància a diversos indrets de la vila des de dijous sant fins al dilluns de Pasqua. En aquest període, els agents de la policia ripollesa han efectuat 22 identificacions de persones, 284 identificacions de vehicles i 4 actes per incomplir el confinament. Actes a un vehicle amb 3 persones a l'interior que no van poder acreditar els motius del seu desplaçament i a 3 veïns dades que són lleugerament inferiors al cap de setmana del 20 al 22 de març, el segon amb l'estat d'alarma vigent. Segons les xifres proporcionades per la Regidoria de Seguretat Ciutadana, en aquell període es van identificar 85 persones i es van aixecar 7 actes, malgrat que el nombre de vehicles identificats va ser inferior, amb 210. La regidora de Seguretat Ciutadana, Maria Dolors Vilalta, recorda que de cap manera es pot abaixar la guàrdia en els propers dies i cal seguir conscienciant a la ciutadania que s'ha de quedar a casa per rebaixar al mínim les possibilitats de contagi. Vilalta ha afegit que des de l'inici de la pandèmia la policia local ha hagut d'aixecar acte a uns quants veïns que no havien fet cas de diversos avisos per incomplir el confinament. En altres poblacions com Camprodon, els vigilants municipals i la Guàrdia Civil també han fet tasques de control en els darrers dies per detectar qualsevol actitud incívica. Els Mossos d'Esquadra, que només faciliten dades d'àmbit català en relació amb l'operació no sortida, reiteren el missatge que després de Setmana Santa continua l'estat d'alarma i no estan permesos els desplaçaments d'oci en lloc.